interfície gràfica d'usuari per a l'avaluació de classificadors d'imatges ens presentarà Bé, benvinguts. Ara us presentaré el meu projecte final de carrera, que és interfície gràfica d'usuari per l'avaluació de classificadors. Anirem mirant les següents parts, primer la introducció, després l'estat de l'art, requeriments, disseny, el desenvolupament i resultats, i després els treballs futurs i les conclusions. La introducció. Aquest és un projecte que està basat dins del marc del projecte I3 Media i estan empreses com la MediaPro o la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Aquestes empreses tenen actualment una gran quantitat de continguts audiovisuals i gairebé no són capaces de poder classificar-la correctament o per després tindre també una correcta cerca o una ràpida cerca. Llavors el que estan fent és avaluar, investigar sobre cerques o mètodes per tal de fer aquesta cerca més ràpides, i llavors aquí és on entra una mica el meu projecte, que és avaluar diferents classificadors, fer una interfície per avaluar aquests diferents classificadors per després poder fer una anotació automàtica d'imatges. Llavors, pel que fa a l'estat de l'art, bàsicament definir què és un classificador. Un classificador és allò, un element que ens determinarà si una imatge o qualsevol cosa forma part d'un grup o d'un altre grup. Llavors, per exemple, aquí tenim una imatge en la que ens diferencia, el nostre cas d'ús que anirem utilitzant durant el projecte són els primers plans de presentadors de telenotícies. Llavors, en aquesta imatge, per exemple, veiem que estan classificats en una part aquests, mentre que a la línia separa molt clarament les altres imatges que no formen parts de primers plans de presentadors. Pel que fa a l'esquema general de classificació d'imatge, primer, com hem dit, tenim les imatges amb les quals volem avaluar o volem classificar. Llavors, inicialment s'ha de fer una anotació manual, però això és un procés molt costós i molt farragós de fer. Llavors, s'extreuen els descriptors de la imatge per tal de posar-los a dins del procés. Primer, s'entrena un algoritme que s'hi entren els descriptors corresponents a les imatges. I aquestes imatges cal dir que no s'entren totes les imatges al procés d'entrenament, sinó que es divideixen entre dos parts, la part d'entrenament i la part de prova. Llavors, les imatges que corresponen a la part d'entrenament s'utilitzen els seus descriptors més la notació manual per passar-la a l'entrenament, i en aquest cas, per exemple, ens farà un model de primer plans de presentadors de telenotícies. Llavors, a la part de prova, volem provar aquest model per validar si funciona correctament o no. Llavors, amb els descriptors i la notació manual, d'igual manera, passem imatge a imatge per al detector i llavors aquesta ens traurà una notació automàtica. I llavors les passarem per l'avaluador per determinar si aquesta anotació automàtica ha estat duta correctament o no. Pel que fa a les mesures d'avaluació, bàsicament ens basem en els positius, falsos positius o falsos negatius i els negatius, diguem-ne. Es classifiquen, diguem-ne, per aquesta taula d'aquí, tenim la notació manual que hem fet nosaltres manualment i per la notació automàtica, que és la que ens treu l'algoritme. Llavors, un fals positiu és el que està notat, el que hem notat nosaltres manualment, però que l'algoritme ens l'ha retornat com a un positiu. Llavors, no és una resposta que sigui correcta, per tant, l'avaluarem amb la precisió. Mentre que el record l'avaluarem sobre els falsos negatius, que és les anotacions que nosaltres hem anotat manualment com a positives, però ens les ha retornat com a negatives. Pel que fa a interfícies una mica més o menys semblants a la que nosaltres volem realitzar, és en aquest cas, aquesta interfície cerca primers plans o cares que estiguin somrient. Llavors, la cerca d'imatges, a la interfície també trobem que
té un menú per anar visualitzant les imatges o també ens marquen els falsos positius i falsos negatius, que és a les mesures d'avaluació que hem determinat. I en aquella part d'allà ens marques la precisió i el record sobre tota la base de dades que han intentat anotar. Pel que fa a requeriments, nosaltres volíem fer una interfície gràfica i volíem que la interfície gràfica pogués anotar manualment. Llavors, per això l'hem realitzat sobre el programa de Graphic Annotation Tool, que l'anomenarem GAT, bàsicament per això, perquè aquesta anotació manual ja la tenim implementada en aquest programa, per tant, li donarem una cobertura gràfica o ampliarem aquest programa per tal de poder anotar, fer la classificació i donar una cobertura gràfica a l'entrenador i al detector. De suport del procés d'avaluació que hem dit, incorporarem un element de validació creuada, la classificació dels resultats i altres com la precisió o el record, i després també volem que es pugui, de tot el contingut d'imatges que volem anotar, determinar quina quantitat volem utilitzar per entrenament i quina quantitat volem utilitzar per provar. I bàsicament això. Després, en la part de disseny, com us hem dit, l'anotació manual és el primer pas per dur a terme. Llavors, les anotacions les classifiquem entre negatives, positives o neutres. Les positives són allò que nosaltres volem classificar, en aquest cas, com es pot veure, és els primers plans de presentadors de telenotícies, i les negatives són allò que no volem, o sigui, qualsevol altra imatge que no correspongui a un primer pla de presentador de telenotícies. I llavors ens vam donar compte que, per exemple, un primer pla d'un presentador del temps també podia ser correspost al que nosaltres volíem, però no era realment el que volíem, perquè només volíem els presentadors inicials. Per tant, vam crear una altra anotació, que l'hem anomenat neutra, la qual no la utilitzarem per entrenar, sinó només la utilitzarem per provar, per tal de comprovar quin és el resultat que ens retorna. Perquè fa la partició de les dades, tenim les instàncies positives o les imatges anotades positives i les negatives. La primera partició de dades que vam realitzar va ser amb el tant per cent que l'usuari introduïa a la interfície com un valor, primer agafàvem les d'entrenament i després les de prova. Però això ens vam donar compte que realment hi havia molta més varietat de possibilitats per poder fer de diferents particions. Llavors vam introduir l'algoritme de validació creuada, que volíem obtenir resultats que no depenguessin de la partició de les dades. Llavors, la primera tècnica de validació creuada, els paràmetres d'entrada són el nombre d'iteracions, que és un valor que l'usuari entra per pantalla. En aquest cas hem posat un exemple de 4 i el percentatge d'entrenament, que també hem anomenat anteriorment, és un 30%. L'exemple són instàncies positives 100 i negatives i neutres amb un 70%, i llavors l'increment és el valor que de validació de cada iteració passarà per agafar el nombre d'instàncies. I el nombre d'instàncies d'entrenament és el 30% de 100 instàncies. Per tant, a la primera iteració agafarem primer les 30 primeres, però després augmentarem 25 perquè és l'increment i agafarem la següent 30 instàncies. Ens vam trobar amb un problema, que aquí no controlàvem que quan arribàvem al final potser ens podíem sobrepassar del nombre màxim d'instàncies que nosaltres teníem. Llavors ens donava error i vam tindre que buscar un altre mètode. El mètode que vam acabar implementant era un mètode en el que de tal manera que quan arribava al final tornava a l'inici. Comentar també que el nombre d'iteracions el vam limitar perquè ens vam adonar compte que l'increment com a mínim podia ser 1, perquè si teníem 10 instàncies i la primera agafàvem una, però a la següent iteració teníem que agafar la següent, no podia ser més petit. Per tant, el nombre d'iteracions havia de ser com a mínim, com a màxim, el nombre d'instàncies màxim. D'acord? Després, pel que fa a l'entrenador i al detector, les anotacions que hem determinat cap a entrenament
les passem per l'entrenament, per l'entrenador. I després aquest entrenador agafa quin classificador i quin paràmetre del classificador, si és que en té, agafem per tal de construir un model de les entrades, de les imatges d'entrada i passar-les pel detector. Llavors, al detector anirem passant imatge a imatge les diferents imatges de prova per tal de treure anotacions automàtiques que les passarem per l'avaluador per tal de després classificar-les segons aquest criteri. Les anotacions segons les anotacions manuals i segons les anotacions automàtiques. Els erronis, diguem-ne, serien els falsos positius i falsos negatius i els correctes serien els altres. I com a casos de curiositat serien les anotacions manuals neutres. Pel que fa a la interfície que hem creat, això és una fotocomposició inicialment del que volíem realitzar. A dalt de tot tenim els diferents classificadors que volíem utilitzar inicialment. Amb el Support Vector Machine volíem introduir-hi un paràmetre. Després el botonet que hi ha a la dreta, en forma de gat, és el que quan cliquem s'executarà el programa, mentre el slider de sota és el percentatge de dades, del total de dades que hem anotat, que aniran a parar a l'entrenament. I a sota hi ha el menú per després mirar, segons els resultats aquests, mirar quines imatges volem veure, o els positius o falsos positius o falsos negatius, o els negatius que estan correctes, sota la precisió i el record. Però en aquesta, això va ser quan ja ho vam implementar en Java, els 3 diferents panells, i després a la interfície gràfica final vam incloure les anotacions neutres que no ens les havíem descuidades, diguem-ne, les havíem tingut en compte a l'hora de visualitzar-les, i el nombre d'iteracions que al principi no sabíem ben bé com introduir l'element de validació creuada i després posteriorment el vam incloure. I els classificadors al final vam escollir aquests 3 amb diferents paràmetres per introduir. I a sota vam incloure també un panell, una taula, on mostra la precisió i el record de cada iteració de les que es realitza. I a sota de tot, l'últim element és la mitja de les diferents iteracions, perquè és el resultat que realment ens mostra com a bo, perquè les altres són petites mostres que poden anar millor o pitjor, però el que millor consta o el que es té més en compte és la mitja. Per la part de desenvolupament, hem treballat en implementació en Java, bàsicament perquè el programa El Gat ja estava implementat en Java, per tant hem continuat sobre la seva aplicació, i després hem treballat sobre Eclipse i sobre un repositori de Subversion, que és en el que teníem totes les dades guardades, diguem-ne, i els diferents becaris o elements de l'equip anàvem introduint els canvis i les dades. I per treballar a distància hem utilitzat el No Machine, que és un scriptori en el qual t'hi pots connectar i treballar sense cap problema. Per les classes implementades que he realitzat jo, són 5. El Cross Validation és de cada iteració, és com un vector en el qual guardarem totes les dades necessàries que després l'usuari pot, diguem-ne, recuperar per tal de visualitzar els resultats a la interfície. Pel que fa al Classification Tab, és el que conté tota l'estructura de la interfície. El Run Classifier Action és el que conté totes les accions que realitza el projecte. El Grid Thumbnail Panel és el panell que conté les miniatures, mentre que el Table Model és la taula de precisió i record. Per defecte sempre és editable, però nosaltres no volem una taula que sigui editable perquè nosaltres estem donant uns resultats. Per tant, vam construir aquesta petita classe per tal que això no pogués ser factible. Llavors, altres classes que nosaltres hem utilitzat però que ja estaven implementades són l'Annotation o Ontology o ImageObjects i algunes més. Perquè fa el procés d'execució, doncs inicialment
l'usuari realitza les diferents... selecciona els diferents paràmetres que vol utilitzar i llavors el primer de tot que es fa és netejar la taula per si s'havien fet algun altre experiment anteriorment. Llavors, per cada iteració fem una partició de les dades i es passa per l'entrenament. I després per cada dada de la part de prova es passarà pel detector i després anirem guardant tots aquests resultats a un vector de cross-validation, com hem dit, per tal de després resetejar tots els resultats anteriors del panell per poder tornar-ho a visualitzar els resultats obtinguts en aquest experiment. Pel que fa als resultats, la interfície gràfica final és aquesta, llavors tenim els 4 panells principals. El primer panell és el de classificador, on podem escollir aquests 3 tipus de classificadors amb els paràmetres que hi vulguem introduir. Després el train and test és el percentatge d'entrenament, percentatge de dades que s'enviaran a entrenament, el nombre d'iteracions que volem realitzar i el botó del gat, que és el que executa l'entrenament. Després, pel que fa al tercer panell, és manual versus automàtic, que és en el que visualitzarem nosaltres els resultats obtinguts, clicant sobre les diferents icones, botons, o sigui, els 6 d'enmig són botons, llavors també ens indicaran el percentatge de dades de prova que hi correspon o que hi ha en aquella secció, diguem-ne. Simplement per curiositat de saber com s'han avaluat, perquè clar, si tenim moltes més quantitat de dades als falsos positius o als falsos negatius, diguem-ne, el nostre algoritme tampoc serà tan bo. I per últim, la previsió del record, que són el panell on l'usuari, si vol veure, per exemple, la segona iteració, els resultats de la segona iteració, clicarà a la segona iteració per tal de poder visualitzar els resultats sobre el panell anterior i la mitja. Tenim un vídeo de la interfície. Primer de tot, agafem una nova ontologia, que en aquest cas és Anchor, que és presentador de telenotícies en anglès, i llavors carreguem una carpeta d'imatges qualsevol. Nosaltres hem escollit una en les que continguessin presentadors de telenotícies. Això és una mica... Llavors, un cop oberta, ens surt allà quina classe estem classificant, anotant, i llavors el primer botó aquest d'aquí ens posa totes en negatiu, llavors hem d'anar clicant manualment quines volem com a positives i quines volem com a neutres. Veiem que és un procés molt costós i molt lent, en el qual això només és una carpeta, però realment els arxius de televisió tenen milers de carpetes i és molt lent, diguem-ne. Llavors, quan acabem d'anotar totes aquestes imatges, es fa clic dret per validar les imatges. Llavors ens sortiran tot un llistat d'instàncies a mà dreta. És quan ja no queden més, llavors fem clic dret i es posa el panell aquest amb les imatges que ja es veuen que estan anotades. Per tant, ara fem clic dret al panell d'anotacions, fem clic dret entrenar el classificador i llavors directament ja ens porta a la nostra pestanya que hem creat.
Llavors l'usuari escolleix com vol classificar, diguem-ne. Llavors, en aquest cas hem utilitzat el Support Vector Machine amb unes 5 iteracions i un 40% de dades que enviarem a l'entrenament. Llavors, dir que els classificadors que tenim ara no funcionen del tot bé encara, no se m'han donat correctament, per tant, veiem que els resultats realment no són massa coherents. Tots surten a la part que han estat classificats com a negatius en compte de també algun com a positiu. Per això també la precisió i el record en surt 0, perquè, com si recordem, la precisió i el record era els positius sobre els positius i els falsos positius o falsos negatius. Per tant, també veiem que si ara tornem a fer una entrada d'entrenament, ara hem escollit el Canner's Neighbor i li donem 10 paràmetres i donem 15 iteracions. Ens ha sortit un panell en el qual ens mostra que 15 iteracions són masses, perquè llavors ens diu si volem limitar aquest nombre d'iteracions al nombre màxim que ell pot realitzar. En aquest cas són 11, em penso recordar. Llavors, quan es carrega la imatge, quan es carrega l'entrenament realitzat, ja es canvia directament a iteracions 11. I el mateix, el classificador no funciona correctament, per tant ens els classifica tots com a negatius, i la precisió i el record ens surt tot un llistat de les 11 iteracions que hem realitzat. Si volem visualitzar una altra iteració, els resultats d'una altra iteració, anirem a la taula, escollirem quina iteració volem visualitzar, llavors ens tornarà al panell, ja podem navegar sobre quins resultats volem visualitzar nosaltres. Això ja comença. Pel que fa a futurs treballs, doncs la notació semiautomàtica és agafar una carpeta d'imatges i passar-les per l'entrenament i llavors que l'usuari només tingui que, diguem-ne, validar si els resultats retornats són correctes o no i no fer tot el procés feixugo d'anar anotant-les manualment. Llavors, un altre element, guardar els resultats, guardar aquests models per tal de després poder-los comparar o poder-los reutilitzar en futurs entrenaments. Pel que fa a panell de descriptors, doncs actualment tenim panell de classificadors només. Els descriptors només utilitzem el Color Structure i per defecte. També es podria incloure el panell de descriptors i segons cada imatge tenim tots els descriptors. Per tant, que l'usuari també pogués jugar sobre aquests diferents descriptors que la imatge ens retorna. I la detecció de reconeixement de cares, doncs, un cop tot això ja funcionés, se li podia aplicar un altre procés, diguem-ne, que és el de reconeixement de cares, per tal de ja classificar directament els primers plans de presentadors de telenotícies. En aquest cas o qualsevol altre cas pràctic. Com a conclusions, doncs bé, considerem que la interfície l'hem finalitzat amb èxit, la interfície està preparada per ser utilitzada, encara que els classificadors no estan correctament encara. Llavors, hem millorat molt la usabilitat per entrenar classificadors, perquè abans era un procés molt costós i en el que t'hi podies passar força temps, mentre que ara és qüestió de segons realitzar un entrenament. Hem incorporat un algoritme de validació creuada, que era un dels requeriments i que realment dona força joc a mirar si el classificador funciona o no. És una interfície innovadora perquè, com hem vist, les interfícies que hi ha pel mercat no funcionen, no hi ha masses interfícies com la nostra, i després volíem haver experimentat sobre els classificadors, els primers plans de classificadors de telenotícies, però no ens ha estat possible també perquè no teníem aquests classificadors. Si no s'haguessin volgut avaluar si la nostra interfície i els classificadors ens donaven valors correctes. Després, com a curiositat, doncs bé, escrivíem setmanalment a un blog, al bitses.blogspot.com, i bé, anomenat bàsicament que una revista anglesa ens va
ens va contactar per tal de si podien agafar aquesta imatge que la vaig realitzar jo per explicar una miqueta als diferents classificadors, si la podien agafar per una revista. I bé, això és tot, gràcies per la vostra atenció i si teniu alguna pregunta. Molt bé.